Hola a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquesta explicació sobre l'apostrofació, que té lloc dins de la matèria de valencià de graduat en educació secundària 2. En valencià, l'article masculí el, l'article femení la i la preposició de s'apostrofen sempre que les paraules que vagin darrere comencen per vocal o H muda. L'invent, no l'invent. Diem l'ombra, no la ombra. Diem d'abans i no d'abans. Vegem-ho amb un poc més de concreció. L'article masculí el, l'arbre, l'encontre, l'infermer, l'oncle, l'universitari, l'hàbitat, l'hedonisme, l'hindú, l'hort, l'humanisme. Com veieu, apostrofem l'article masculí el quan la paraula que segueix comença per vocal o H muda. L'article femení la és un poc més especial. S'apostrofa davant de a, e, o. En cas de ser i i u han de ser tòniques per poder ser apostrofades. Mireu els exemples. L'alegria, l'esperança, l'illa, la i és tònica, illa, per això la podem apostrofar, l'oliva, l'única, única, la u és tònica i per això la podem apostrofar. El mateix passa si comencen amb H muda. L'habitació, l'hemeroteca, l'hípica, l'apostrofem perquè la i és tònica, l'horta, l'húmer. Compte si aquesta i o aquesta u és àtona. Aleshores no podrem apostrofar. La il·lusió. Fixeu-vos en aquesta paraula. La vocal tònica en il·lusió és o. Com que la i és àtona, no podem apostrofar l'article la. La il·lusió. El mateix passa amb la infermera, la universitat, la unió, la histèria, la hipnosi, la humilitat o la humanitat. Compte amb aquesta norma. La preposició de la mateixa manera que l'article masculí el, es pot apostrofar sempre, sempre que la paraula que vagi darrere comenci per vocal. D'altres, d'especial, d'il·lusions, d'ombra, d'ungla, d'habilitat, d'herbes, d'història, d'horitzontal, d'humitat. Posem-nos a prova. Així teniu una sèrie de paraules que comencen per vocal o H muda. Heu de posar davant l'article masculí el o l'article femení la. Pareu ara la imatge, feu l'activitat i quan la tingueu feta torneu a activar el vídeo per comprovar les solucions. Hola de nou. Com ha eixit? Comprovem-ho. L'home s'apostrofa perquè és article masculí el i la paraula que va darrere comença per H muda o l'home. L'habitació, l'antiga, article femení la. L'enviat, l'enviada, l'infermer, comença per diàtona, però és l'article masculí el, no hi ha cap problema, l'apostrofem sempre. Compte, però, amb la infermera, article femení la, més paraula que comença per diàtona, no la podem apostrofar, la infermera. L'ungla comença per u, tònica, l'apostrofem. La història, l'espai, la inflamació no es pot apostrofar, la humilitat no es pot apostrofar, l'escó, l'habilitat, la importància, la unció, la icona, l'apòsit, l'èxtasi, l'índole, la humiliació, l'hípica, l'interès, la hipoteca. Com ha eixit? Espero que bé i espero que aquest vídeo us hagi servit d'ajuda. Moltes gràcies i adeu.